Hola, avui us proposo una activitat de descoberta de l'entorn, identificant i documentant les flors que tingueu al voltant de casa. Jo aquest matí he agafat aquestes. Per identificar els noms he fet servir una aplicació del mòbil que es diu Lens. Si no, podeu buscar-les per internet. Seguidament les he dibuixat i els he posat el nom comú i el nom científic al costat. Les poden dibuixar les criatures, segur que s'ho passen molt bé. I per poder conservar-les, us ensenyaré una tècnica de secat amb la planxa. Ara tan sols necessitem paper absorbent i la planxa. Agafem una de les flors, la fiquem a dins del paper absorbent, tanquem. Jo he triat també posar paper de diari perquè no es cremi. I pressionem sense moure la planxa, simplement pressionant durant 10 segons. Una mica fort. Esperem que refredi el paper i repetim. Tornem a pressionar durant 10 segons més. I amb molta cura, perquè no s'enganxi el paper, l'anem separant. S'ha trencat una mica. I un cop que la tenim seca, l'enganxem al lloc corresponent. No soc partidària del fet d'arrencar flors si no és per poder documentar-les. Un cop que les tenim ja totes seques al costat del seu dibuix i del seu nom, ens queda una documentació com aquesta. Espero que us hagi agradat. Trobo que és una activitat molt maca perquè els infants prenguin consciència del seu entorn. Que disfruteu! Fins un altre dia!